La primera persona en sumar-se avui a la iniciativa ha estat la batlessa de Ciutadella. Ella ja és veterana en això de donar sang. Te'n dones compte de l'ajuda que significa per una altra persona, no?, poder tenir aquesta sang preparada i salvar-li la vida en un moment donat, també. Entre els valents que no tenen por a l'agulla també hem pogut veure alguns regidors i una desena de veïns del municipi. Tothom, en algun moment de sa vida, pot necessitar sang i és important que hi hagi prou. És una cosa necessària, diu, puc necessitar jo, i com a mínim donant-ne alguna cosa. Però bueno, a més som universals, jo, i se necessita, vaja. I mira, ja que tinc una joia dins les venes, la dono. Però no tothom pot donar sang. Cada any hi ha una sisena part de voluntaris que són rebutjats per raons mèdiques. Tot i així, enguany ja s'han recollit més de 3.000 bosses. La idea nostra és que intentem arribar a les 4.000. No podem viure sense la sang i tampoc no podem anar a un súper a comprar-la. Vull dir, l'hem de menester de la persona que en té, que sigui altruista i que el doni tal vegada per ell mateix. La Germandat organitza més d'un centenar d'extraccions a l'illa cada any i cada any hi ha més de 300 persones que donen sang per primera vegada. Ja estàs tu. Quin crac, no? Diu que tens sang, tio.